Aquest dimarts ha arrencat a Vic el Festival Nits de Cinema Oriental, que ha arribat a la seva 20a edició, amb més força i salut que mai. La Bassa dels Hermanos va ser l'indret escollit per engegar aquest certamen en una jornada marcada per la calor, però també per les ganes de celebrar les dues dècades de vida d'aquest festival, que s'ha consolidat com el segon més important de cultura asiàtica d'Europa. El fet de tenir una continuïtat amb aquesta selecció de pel·lícules, amb que el públic i per exemple, la premsa acreditada i també la indústria, doncs, això, reconegui el festival com una bona porta d'ensenyar aquestes produccions a Occident. I la veritat és que nosaltres entenem que el treball amb les distribuïdores d'aquí, a Catalunya i a Espanya, és molt important. Per què? Perquè doncs, hi ha una pel·lícula que veiem, que pensem que és bona pel festival, que pensem que el públic li agradarà, i que a més, també pot tenir una bona distribució i arribar a un públic més ampli a Occident, la presentem a una distribuïdora, la distribuïdora valora si la compra o no, cada vegada n'agafen més. Això ens ajuda molt, perquè si no seria molt difícil portar aquesta pel·lícula, perquè a vegades són pel·lícules que tenen, bueno, són grans i són cares. La distribuïdora espanyola o catalana l'Anna, doncs, la porta cap aquí i abans d'estrenar-la, com passava amb la pel·lícula Jackie Chan, que s'estrena aquesta tardor als cinemes, abans fem una premiere al festival. No? Per tant, crec que és un treball entre tots. La Bassa es va omplir de gom a gom per gaudir de l'àpat xinès presentat pel restaurant Mas Monells amb el xef Eduard Aliberg al capdavant i també per gaudir de les projeccions nocturnes. Abans, però, l'acte inaugural va comptar amb la presència d'entitats de la cultura asiàtica de casa nostra. Aquest any, des del primer dia que hi ha un sopar xinès, sopar inaugural, doncs una combinació de Xina i Mediterrani, que és molt curiosa, Mas Monells és un especialista en això, l'Edu Aliberg té la mà trencada, una mà trencada però molt, molt ferma, amb el tema de combinar la cuina mediterrània, com deia, amb aquestes incursions asiàtiques. El dimecres tenim Japó, Hachiwari, aquesta taverna que hi ha al centre de Vic, i l'Aia i el Francesc ens serviran un ramen fred, per exemple, i d'altres delícies japoneses. El dijous tenim Tailàndia, l'Uri del Bart i la gent del Bru, doncs han preparat una sèrie de també plats tailandesos, amb molt ingredient, doncs, com a fruites exòtiques o fruites tropicals. I finalment el divendres i el dissabte, el divendres tenim Corea amb la Im Sunae, la família coreana que ja fa molts anys que ens prepara els sopars, amb el japchae o amb el bibimbap, que són doncs, plats típics coreans, o el dissabte, amb la nit índia, que és una mica el fi de festa aquí a la Bassa. La jornada va començar al matí a l'Atlàntida de Vic amb les primeres projeccions de pel·lícules infantils i juvenils, una aposta que ha funcionat a les últimes edicions i que enguany no va ser diferent. Un dels punts forts del festival és la capacitat d'engrescar els espectadors. I el que fa també aquest equip, que és meravellós, que jo no paro de donar-los les gràcies, és que durant tot l'any treballen per trobar les millors pel·lícules, les de més qualitat. I una feina que fan també molt important és vers la llengua catalana. Penseu que aquestes pel·lícules que veiem de tots els països, de Tailàndia, de la Índia, de Xina, del Japó, moltes vegades arriben a Europa gràcies al Festival Nits de Cinema Oriental i amb subtítols en català. És a dir, les subtitulen en català i moltes vegades, si no fos perquè ells les han subtitulat, no les podrien veure o les podrien subtitular en una altra llengua i en canvi ho fan en català. Per tant, això, aquesta vessant també la vull destacar i sempre els l'agraeixo molt. Des de l'Ajuntament de Vic han valorat molt positivament el festival i tot el que implica per una ciutat com Vic i han reafirmat el seu suport. Molt orgullosos d'acollir a la ciutat un any més i aquest 20è aniversari, no?, d'aquest festival, que a vegades ens sembla que pel fet de no ser un event multitudinari de gran format, doncs no sigui prou important, no? Però podríem posar en valor aquest segon festival en importància d'Europa, no? La importància a nivell internacional d'aquest festival i també d'èxit de públic, evidentment, però el ser un gènere doncs, que sigui doncs, de minoritari doncs, a vegades fa que potser no li donem la importància que té. Per tant, és un orgull per la ciutat rebre un any més aquest festival. Des d'aquest dimarts i fins diumenge, la ciutat de Vic s'omplirà de pel·lícules i de cultura asiàtica en diferents espais del municipi.